Sí, molt bona nit. I moltes gràcies per haver assistit a aquesta exposició. En primer lloc, donar la benvinguda a la Pilar Martínez, regidora de Medi Ambient de l'Ajuntament d'Elda. Moltes gràcies per haver vingut. I a representants dels grups Mosaico d'Elda i Amigos de la Vall de Petrer, dos associacions que es caracteritzen per la seva defensa del medi ambient i del patrimoni de la comarca. També tenim entre nosaltres a una persona absolutament dedicada a la recuperació i a la defensa del nostre medi ambient, com don Carlos Aguilera, i saludar aquesta iniciativa de la regidoria de medi ambient de Garci, perquè crec que és parlar sobre el nostre riu, sobre la Rambla de tota la vida, i que la Rambla passi de ser el lloc de vertit habitual a un lloc on puguem veure tota la seva diversitat en una exposició com tenim en la paret d'enfront, absolutament didàctica, acompanyada d'aquestes magnífiques fotografies, doncs és un moment per a disfrutar tots. Jo simplement tornar a donar-vos la benvinguda, desitjar que disfruteu d'aquesta exposició i desitjar que tot el cicle que va fer-se pues, siga un èxit com ho és ja aquesta exposició. Així que no la bona Garci i passes a explicar tot el que consideres. Moltes gràcies. Bona nit. Jo, com a regidor de Medi Ambient en aquesta ocasió, però fa uns mesos tècnic que era de l'Ajuntament d'Elda, que és on se'n va iniciar aquesta exposició enriquidora Pilar Fernández. A partir de la iniciativa de Mosaico i de Amics de la Vall, va ser el primer ajuntament en el que van tocar i en el que se va poder conformar esta exposició en la mateixa dinàmica, una exposició didàctica i una exposició d'un fotògraf de naturalesa pues, dels més prestigiosos d'Espanya, de Benito Ruiz. Són aquestes fotografies que teniu aquí. Ara, després de passar també per l'Ajuntament de Petrer, s'ha passat l'exposició allí, per això l'exposició se diu 1.3, aquesta és la tercera ciutat en la que recala aquesta exposició i en esta condició, no ja com a tècnic, sinó com a regidor de Medi Ambient, pues, com no obrir les portes a la col·laboració en aquestes associacions i també en el col·lectiu Ecologia i Pau de Novelda, que ha fet un recull també en molt poc de temps de totes les iniciatives de Novelda que havien entorn al riu Vinalopó. Hi ha iniciatives des de curtmetratges, vídeos més elaborats, en perspectives més personals, treballs didàctics de professors d'instituts, taules redones... Bueno, hi ha una programació durant quasi 3 setmanes, prou intensa, així des de camp, per a conèixer la vegetació i la fauna del riu. Jo crec que no és sol l'exposició el que s'inaugura avui, sinó un programa d'activitats que durant quasi tot el mes de febrer anem a estar implicats en el que és divulgar el riu, conèixer les iniciatives que des de Novelda s'estan fent entorn al riu. I bueno, el riu jo crec que és un dels elements fonamentals en els que en el Vinalopó les ciutats deben de viure de cara al riu, no? D'esquenes, com en moltes ocasions pues, s'ha fet. No? Bueno, agrair també per l'assistència de tots vosaltres, de les associacions, que sou el cos un poquet d'esta iniciativa. I ja per la part que ens toca a l'Ajuntament, no vull acabar sense fer referència. Ara sabeu que estem en el procés d'elaboració del Pla General, ja s'ha elaborat el primer document del Pla General que estem tramitant, i sí que m'agradaria ressaltar una de les premisses en les que en aquest primer document consultiu se diu, s'estableixen diverses premisses que van a servir per a marcar com se va a desenvolupar pues, tota la ciutat. I una d'elles fa especial referència al riu. No hi ha 40 o 50 premisses, hi ha 9 o 10 premisses que serviran per a marcar la planificació de tot el terme.
y es la que hace referencia textualmente, digo, es obligatorio recuperar el cauce del río Vinalopó como eje estructurante de la ciudad, tanto por sus valores ambientales como por su potencialidad como elemento vertebrador del núcleo con el resto de la comarca. Yo creo que eso es un poco lo que vol replegar esta iniciativa, pasant per tots els pobles, replegar iniciatives, y yo creo que también un poco pues, fer comarca en torno al río Vinalopó. Per la meva part, res més que dir, hay unas encuestas ahí que el colectivo Ecologia i Pau ha posat a disposición para que todos los visitantes puguen donar les seues impresiones objetives o subjetives, se pueden depositar en la urna y res més. Disfruteu de la exposición. Gracias.